Guedes, ahí va el set del València, va Gonzalo Guedes, va el factor desequilibrant, se'n va Guedes, se'n va Iñazos, la posa! Il València! Marca batuda Fred Astaire! Gonzalo Guedes! Gol del València patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. Era qüestió de temps amb aquesta intensitat. El factor desequilibrant que té el València, que es diu Gonzalo Guedes, entra per banda esquerra, fa un regat, se fa un espai, fa una centrada xut que topen en un futbolista del Girona, despista Bono, acaba dins de la porteria, en el 27 ha empatat el València, ha empatat amb ajuda, però el mèrit és de Fred Astaire, el mèrit és de Gonzalo Guedes, València Guedes 1, Girona 1.